Sempre em pregunteu el mateix. Els noms propis en valencià es tradueixen? La resposta és fàcil. No, no i no! Tret que sigues reina, papa, princesa o sant molt antic, és el teu cas. Lorem ipsum. Els noms propis de persona, tècnicament coneguts com antropònims, no es tradueixen. És a dir, que tant si escrius en francès com en valencià, Simone de Beauvoir és Simone de Beauvoir, no Simona de Bonveure, per més feminista que sigues. El segon sexe! Recordeu que heu de mantindre el nom original de la persona. Pablo Picasso no és Pau Picasso. Lady Gaga no és la senyoreta Ximpleta. Bill Gates no és Guillem Portes. Però atenció! Hi ha excepcions. Excepcions! Els reis, papes i sants antics sovint sí que tenen forma pròpia en valencià. Jaume I és Jaume I. Saint Joan d'Arc és Santa Joana d'Arc. Fins a la pròxima llengüeta.